Els graduats en enginyeria en energia renovable i eficiència energètica intervenen en tota la cadena de l'energia, des de la seva generació, passant pel transport i transformació fins al consum. Aquest grau s'orienta cap a les necessitats actuals d'energia sostenible i renovable, l'eficiència energètica i el seu control intel·ligent. L'enginyeria elèctrica està en un procés important de canvi i ha d'incorporar la introducció de les energies renovables i l'eficiència energètica. Soc en Robert Club, director general de negocis de l'empresa ABB a Xile. Ja fa 20 anys vaig sortir de l'Escola Universitària Salesiana de Sarrià, que em va donar la formació tècnica per desenvolupar-me professionalment en un entorn global. En la EO se consigue un ambiente familiar, el contacto con los profesores es de tú a tú y las ideas de futuro cada vez las tienes más claras.